Des de ClickEdu podeu crear els diferents menús, introduir els menús mensuals o, si ens els proporcionen, podreu pujar l'arxiu. És necessari crear els menús per diversos motius. Primer, per poder fer les inscripcions. Segon, per poder fer la previsió de menús diària per cuinar. I per últim, perquè els pares el puguin veure des de ClickEdu. Per poder crear un menú, hem d'anar a Gestió, Menjador i Administració de menús. Un cop dins teniu aquí l'icona de Nou menú. Cliqueu i s'ha d'omplir aquesta pantalla amb la informació que vulgueu. Poseu un nom, una descripció i trieu les etapes a les quals la voleu associar. Teniu aquí un check si voleu que aquest menú sigui el que surti per defecte. I després, guardeu. Després, entreu a la graella i trieu el mes que voleu crear. Un cop omplert això, guardeu. Es podrà fer més a més a mida que el tingueu. En el cas que tingueu ja el menú en un document o una imatge, podreu pujar el fitxer. I fent clic a pujar fitxer. Per poder visualitzar-lo, l'haureu de descarregar.